Doncs aquest és el llibre amb el que comencem el programa d'avui. 100 peus i altres contes, de Josep Maria Conill. Una altra proposta per Sant Jordi. Per això avui hem convidat el seu autor, Josep Maria Conill, perquè ens expliqui una mica aquest llibre, que de fet va ser presentat aquest dissabte passat, no? Mm-hmm. Com va anar la presentació? Bé, això hauríem de dir els que van assistir, però suposo que bé. Ens vam esforçar al màxim perquè la gent doncs, ho passés un rato agradable i espero que així... Bueno, els que m'han comentat em dic que bé, que li havia agradat. Però segur què han de dir sí. Els amics, no? Què han de dir els amics? A veure, 100 peus i altres contes. Què vol dir aquest títol? Bueno, a veure, a mi els que m'ho han preguntat, jo de vegades els he dit, saps aquella dita castellana que diu buscar tres pies al gat o alguna cosa així, o no sé si el gat o el gos, però bueno, tres peus al gat, sí, sí. Llavors jo, la meva versió és buscar 99 peus als 100 peus. Això sembla un acudit, però en el fons té un sentit perquè entenc que la literatura és un joc, és una intriga, és una especulació també, no? Bé, entre altres moltes coses, no? Uh-huh. Però són aquestes coses. I tot això que dic dels de buscar aquestes potes doncs va una mica per aquí, no? Ara, també t'he de dir que, clar, aquest títol no es correspon perquè algú dirà, home, fiques un títol i llavors si fiques un dibuix que no el relaciones massa, no? El lògic seria que veiéssim aquí un 100 peus dibuixat o alguna cosa així. Sí, de no, fet, el no títol, hi ha un nom. El títol correspon a un conte, 100 peus, que es titula 100 peus, i el dibuix correspon a un altre que es diu Ella tampoc s'ho mereixia. Uh-huh. A mi m'hagués agradat més aquest títol perquè incideix en una qüestió que és molt important. Des del primer moment, qualsevol escrit, i més els de ficció, ja té de cautivar el lector perquè té interessat, té d'encuriosir per començar a llegir i després per mantenir l'interès per la lectura, no? Intenta de crear unes perspectives. I aquest títol, fixa't, ella, qui és ella? Sí. Tampoc, qui és l'altre que intervén aquí? Ho faria. Qui és l'altre que ho faria i què ha passat? No? O sigui, tres coses, tres preguntes ja d'entrada. Però, esclar, l'editor em va dir, no, la portada i el títol és nostre. El de dins tu n'és responsable, però portar i el títol... Ah, sí? Sí, sí, ells, esclar, té una part, jo ja ho comprenc, té una part comercial, no? Esclar, que és important. Ha de vendre. Ha de vendre. I també m'agradaria dir que aquest dibuix, igual com la portada de la novel·la del primer llibre que vaig escriure, que era El Ball de Gala, uh-huh. me l'ha fet el meu cunyat, Joan Constans, que també és fill d'aquí Olot, i molta gent el coneix. Bueno, això encara que l'editor deia que la portada era d'ells, fixa't que en aquest cas li vaig haver de facilitar jo perquè bé, però tenia molta feina. Bé, però és el seu llibre, és normal també, no? Que és el seu llibre. A veure, és un conte, és un llibre de contes, no? Hi ha 27 contes, sí, que ho sàpiga tothom. Exacte. Per què aquests 27 contes, aquest recull? Bueno, això, a veure, d'on surt, no? Vols dir, d'on surt això? De l'experiència, dels records, de la reflexió, del pensament, del treball, del treball de moltes hores rascant paper, això amb la cosa immaterial. Però esclar, el procés en si doncs, surt de que durant 20 anys aproximadament, perquè jo vaig començar a aprendre l'idioma i a escriure a partir dels 50 anys, diguem que són uns 20 anys d'escriure contes i no arribes a tenir una col·lecció de, jo dic 60, però poden ser més perquè hi ha uns de petits que poden ser microrelats o bueno, no sé si són contes o no són, però bueno. Però 60 d'aquests, dic, bueno, i això, com els maneges, què en fas si vols fer un llibre, com els fiques, quins tries? I dic, no, això... A veure, jo tinc no sóc un expert, no tinc prou ofici ni formació, tot i que he anat a moltes classes a l'Ateneu i d'aquí ve la meva formació. Has de fer un curs perquè específic per veure com pots aconseguir un recull que sigui unitari. Que hi hagi connexió en una cosa amb l'altra. Ja m'entendràs, fer un llibre de contes, no un llibre amb contes, bueno. Que tots són deslligats. Tots els contes eren autònoms, o sigui,
cada un no tenia res a veure amb els altres, completament deslligats. I com ho ha fet per connectar-ho? Home, clar, llavors hi ha tot... Això és el més important, i per això vaig fer el curs, no? Perquè has de trobar uns elements d'enllaç que et relacionen uns contes amb els altres. T'he de dir que el principal element d'enllaç va ser el nom del Josep Maria. Vull dir. En Josep Maria és el protagonista. Sí. Bueno, és el protagonista amb alguns contes, és un personatge secundari amb altres, és el narrador quasi sempre, set en punt que deixa la narració amb la Patrícia. Va introduint de mica en mica la Patrícia, que és la seva dona. I parla de vostè també, aquest Josep Maria, o no parla de vostè? Vale. Això també m'han preguntat moltes vegades. Això està fet expressament. Jo inclús volia posar, quan em van dir que el títol aquest d'ella tampoc ho faria, no, ella tampoc s'ho mereix, em van dir que aquest no valia, vaig dir, doncs, per què no hi fiqueu els contes de Josep Maria? Van dir, home, sona una mica fofo, això, una mica caspós, no? Sí, dic, sí, dic, inclús el nom, dic, Josep Maria és un nom que, francament, diu que no és gaire literari, però pot caure simpàtic, no?, que un llibre, doncs, que tracti de... Va, però, això a part, doncs, el nom de Josep Maria, doncs, està fet una mica expressament perquè coincideix amb el meu. Clar. Una de les coses que dèiem que ha d'aconseguir la literatura és que enganxin el lector, però una altra de les coses que es donen, jo diria que inconscientment, és que el lector busca, de la història que li estan explicant, quina part o quins aspectes es poden atribuir a l'autor o quins són purament ficció, no? O sigui, fantasia, imaginació i tal. Això és un morbo, això és un morbo, no? I jo, això, donant aquest nom amb el protagonista, amb el personatge principal, això ho fomento, jo crec. Clar. I és un interès més que tu introdueixes per incitar la lectura, a fer-se preguntes, no? La pregunta aquesta clàssica, oh, i ara què ve? Ara què passarà? Ara què passarà? Doncs, oh, ara què fa aquest home? Això que fa, ho ha fet, o és una experiència de l'autor, és pura ficció. Doncs jo crec que serà molt interessant... Perdona, a part d'aquest element de connexió, també n'hi ha d'altres, i un d'altres és, per exemple, els escenaris on passen tots els esdeveniments, no? I un dels principals, jo diria que és Olot, perquè la família del Josep Maria és oriunda de Sant Roc, del barri de Sant Roc. Hi ha algun conte que surt també a Sant Roc. La Garrotxa hi surt, perquè surt Ripoll, surten esdeveniments que passen, no precisament a Olot, però sí pels voltants. És a dir, els punts de connexió d'aquest llibre són en Josep Maria i també Olot, la Garrotxa... I els familiars, i els personatges familiars. El pare, la mare, que no tenen tant de paper, però sí un parell de tios, d'oncles, i, bueno, que el qui em coneix, doncs ja veurà que no coincideix, no? Que el meu pare no ha estat mai el Jaume, ni ha sigut bonsejador. Però alguna cosa tindrà del Jaume, segur. Alguna cosa. Sempre hi ha algun trasfons. Sí. Josep Maria, moltes gràcies per haver-nos explicat els detalls d'aquest llibre. Ja el va presentar, però jo animo a tothom a que, si li ve de gust llegir contes, i a més els del Josep Maria, Centpeus i altres contes, s'animin a comprar aquest llibre ara que ve Sant Jordi. Bueno, jo t'agraeixo molt a tu i a la televisió d'Olot, perquè els que no tenim un nom com a escriptor, no som personatges mediàtics, es costa molt fer visibles el llibre que podem treure enfront de la gran competència que hi ha avui dia, no ens hem pas d'enganyar, bueno, en fi, tothom té les seves preferències. Jo amb els amics et dic gràcies, és un regal d'amic que em feu, que me'l compreu, però teniu autors molt millors que jo, escrits molt, molt més interessants. Millors, això no es pot dir mai, bueno, perquè vostè li posa interès, el mateix. Interès, sí, I han passat per un sedàs que aquest no ha passat, però... Jo... Ja hi passarà, potser. Esperem-ho. Li desitjo molta sort i gràcies per haver vingut. A molt tu. Bon Sant Jordi. Gràcies. Nosaltres anem a parlar amb la Pili Riol, que ens explicarà i ens farà 5 cèntims de quins són els tràmits que hem de fer si tenim ganes d'obrir un negoci.